Si els hi sembla, doncs anem al punt central de la trobada commemorativa d'avui, que és donar la paraula al professor Antoni Roca, professor d'Història de la Ciència i de la Tècnica de la Universitat Politècnica de Catalunya, que ens impartirà la xerrada La Mancomunitat com a impulsora de l'antic Servei Meteorològic de Catalunya. Professor Roca, teniu la paraula. Moltes gràcies per la invitació i l'oportunitat d'analitzar o presentar breument alguns elements dels orígens de la meteorologia a Catalunya i en particular del Servei Meteorològic. La meva presentació tindrà 4 parts, una sobre els orígens del servei, per fer veure que no és una invenció, la creació, complicada, aquí poso en 2 temps, la configuració com servei tècnic i com a centre de recerca i algunes conclusions. Bé, la primera cosa és que el títol de la meva xerrada és l'antic servei, però francament potser podríem dir primera etapa del servei meteorològic, perquè en tot cas és antic. La interrupció no va ser, diríem, voluntària, malgrat que hi ha entre el 39 i el 95 tants anys, no és una qüestió interna d'aquest servei, sinó per les circumstàncies. Aquest servei que es va crear el 1919 no era cap improvisació, sinó que responia a aspiracions molt diverses sentides en la societat catalana en els potser 50 anys anteriors i que el govern de la Mancomunitat va saber recollir i potenciar. D'entrada, en el món excursionista, que es configura cap al 1872 amb la creació de l'agrupació catalanista d'excursions científiques, doncs en aquest món excursionista, des del començament, això d'excursions científiques volia dir, entre altres coses, la meteorologia. I aquesta agrupació va intentar crear una mena de servei o de coordinar observacions. De fet, en aquests inicis hi va haver una escissió amb 2 entitats, però per la meteorologia va voler dir dobles esforços, perquè tant uns com els altres van continuar impulsant la coordinació d'observacions meteorològiques amb la idea d'un servei. Per altra banda, l'Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, que aquest any celebra els seus 250 anys, es va plantejar l'any 1883 una reorientació completa de les seves activitats. Entre altres, va aconseguir ajut i autorització, ajut econòmic, tant de l'Ajuntament com de la Diputació de Barcelona, per restaurar el seu edifici, i un dels objectius era que en l'edifici hi hagués un observatori astronòmic i també meteorològic com a estació central d'un servei meteorològic català. Això va tenir les seves dificultats, encara que hi ha una de les fotografies potser més antigues que conservem de l'edifici encara no completat, perquè li falten les cúpules que van ser instal·lades i per això probablement és de l'any 93. Però en tot cas, l'acadèmia, que és una acadèmia amb vinculacions molt estretes amb el món social català, entre altres diversos acadèmics participant, per exemple, en les agrupacions excursionistes, doncs volia recollir i en realitat va obtenir subvencions justament per això. Això, per cert, també per la creació del servei horari que va ser efectiva cap als anys 90. L'altre element que va configurar en aquest mapa d'intents
que semblen dispersos, en realitat estan tots ells relacionats, és el director de la granja agrícola experimental de la Diputació de Barcelona, Hermenegildo Gurria, va crear el 1896 una xarxa meteorològica de Catalunya i Balears, fent servir els seus contactes, sobretot en el món pagès, però també capellans o farmacèutics, etc., per tot el territori, inclòs les Balears, i va començar una xarxa modesta inicialment, perquè va començar amb 16 estacions, on val a dir que s'hi van incorporar Eduard Fontserè, i aquest és Fontserè, que es dedicava principalment a l'astronomia. Aquesta va ser la seva primera experiència de gestionar una xarxa dinàmica meteorològica. S'ha de tenir en compte que hi havia un observatori a Barcelona, oficial, que estava a la universitat, però està clar que, sobretot en l'omissió, veiem que ningú se'n fiava gens, diguem-ne, del funcionament d'aquest observatori, i pràcticament en cap d'aquests plans d'organització de xarxes és tingut en compte. La xarxa va decaure els primers anys de segle, però l'activitat no, perquè Rafael Patxot, que havia creat un observatori astronòmic i meteorològic a Sant Feliu de Guíxols, el mateix any 1896, va com reprendre aquesta tasca i de fet va publicar l'any 8 i l'any 10 reculls de dades, sobretot pluviomètriques, que per cert ara amb aquest nou portal dedicat a Patxot que ha obert o ha instal·lat, no sé com s'ha de dir, l'Institut d'Estudis Catalans, aquestes dues publicacions i altres, però aquestes dues estan disponibles. L'any 13, l'Institut d'Estudis Catalans, que era un organisme de la Diputació, va donar suport a la creació de l'Estació Aerològica de Barcelona. Això val la pena mencionar que això era una iniciativa, la proposta la va portar Eduard Fontserè, que de fet estava en la Societat Astronòmica de Barcelona, on hi havia, a part d'astrònoms, molts meteoròlegs també actius. Doncs Fontserè tenia bones relacions amb el responsable de la meteorologia d'aquell temps i ell va promoure que tant dins de la Societat Astronòmica de Barcelona com a València, per exemple, la Federació Agrària de Llevant, que també tenia un servei meteorològic, que organitzessin estacions aerològiques dins d'un programa internacional, perquè és l'època on Gernes promou els nous models tridimensionals i promou que arreu del món es facin observacions en altura. I bé, d'aquesta manera, a través de Galvis, Fontserè fa aquesta proposta i aquesta estació aerològica es converteix en un primer nucli de recerca, per dir-ho així, de meteorologia. Però al mateix temps, dins de la Societat Astronòmica de Barcelona, l'any 16, gairebé formalment, es fa una mena de servei voluntari, reuneixen les dades, aconsegueixen que els telegrames arribin més o menys gratuïtament, etc., i fan un assaig de previsió del temps. I per tant hi ha una espècie de servei meteorològic promogut tant per el món, diríem, acadèmic, com podia ser el Fontserè, com pels col·laboradors voluntaris. Bé, això és una imatge, segurament, un terrat de la plaça Urquinaona, de l'estació aerològica, aquest d'aquí, el de la gorra, claríssimament es pot reconèixer a Fontserè, i ara anem a veure com, a partir d'aquest marc, es crea el Servei Meteorològic de Catalunya. De fet, a finals de l'any 18, principis de l'any 19, en la correspondència de Fontserè, veiem que hi ha diverses peticions de nous mitjans
per l'estació aerològica, que en realitat van molt més enllà de les observacions aerològiques i són pròpiament meteorològiques. I, clar, Fontserè insinua que això depassa la definició estricta d'aerologia, que això és més d'un servei meteorològic, i això va ser recollit perquè el gener de l'any 19 el Consell de la Mancomunitat li encarrega que redacti un projecte de servei meteorològic per ser aprovat a l'assemblea del mes d'agost d'aquell any. El terme que en fan servir és servei meteorològic i de previsió del temps. Això, clar, per la Mancomunitat és un pas més de l'articulació de serveis geogràfics, geològics, que s'havien portat a terme pràcticament. Alguns provenien de la Diputació de Barcelona, altres van ser de nova creació. Aquí he volgut agafar aquesta imatge, que no té res a veure amb la meteorologia, però almenys hi podem veure en la mateixa fotografia Prat de la Riba, l'impulsor de la Mancomunitat, amb Puig i Cadafalch, que això és una visita a l'escola industrial amb el conde de Romanones. És amb la presidència de Puig i Cadafalch que s'impulsarà el servei meteorològic. Aquest servei està, diríem, pendent de tenir recursos, però, clar, la Mancomunitat va ser aprovada l'any 14, però en realitat la transferència de competències de les diputacions no les va rebre fins l'any 1920. Amb la qual cosa, durant aquests 6 anys tan actius i amb tantes activitats, són, des d'un punt de vista formal, en fals. Són reals, d'acció, etc., però formalment era la Diputació de Barcelona o la de Tarragona la que feien coses en nom de la Mancomunitat. L'any 19, a més, es va intentar, es va redactar un estatut d'autonomia que va fracassar estrepitosament, va ser rebutjat per les Corts. Bé, el cas és que finalment, al rebre les competències, la Mancomunitat va emetre un emprèstit de 50 milions de pessetes amb un pla d'actuació en molts camps que incloïa, evidentment, fer laboratoris, etc., i el servei meteorològic. I és per això que el servei meteorològic inicia la seva actuació el 1921. Entretant, per veure aquesta sintonia, que realment, per desgràcia, és una excepció entre les autoritats de Madrid i les d'aquí, el director de l'Observatori Central Meteorològic, aquell mateix José de Galvis, sabia que es feia una reunió de directors de serveis meteorològics al setembre a París per reorganitzar la meteorologia mundial i va fer convidar a Fontserè. I Fontserè hi va anar com a director d'un servei que estava aprovat però que no funcionava com a tal, encara que sí que funcionava perquè hem dit que a través del món associatiu la meteorologia ja tenia una presència. I això, clar, a Fontserè, a part de tot, li va donar l'oportunitat de conèixer directament els principals noms promotors de la meteorologia europea del seu temps. Aquí, en la fotografia, que no és de massa bona qualitat, tenim Fontserè i al costat Galvis. És a dir, que hi havia representat el servei espanyol i el servei català, sense, en principi, cap més conflicte. Els conflictes van venir més tard i sembla ser que encara no ens n'hem desempallegat. Bé, el plantejament que Fontserè, perquè això podem atribuir-li en certa manera molt a ell, doncs va fer d'aquest servei, era, evidentment, l'encàrrec que tenia, era un encàrrec molt de fer una previsió del temps, això podríem dir que no existia, ells estaven ja assajant en realitat de fer-ho i en un any o dos van aconseguir fer una previsió diària del temps, es necessitaven
instrumentació, es necessitava personal, evidentment en el pla que va ser publicat per la Crònica Oficial de la Mancomunitat podran veure que hi ha 7 meteoròlegs i no sé quants telegrafistes, etc. Després això es va reduir a una expressió quasi bé mínima, però en tot cas quedava clar que la previsió del temps no es podia fer sense desenvolupar el coneixement de la climatologia catalana i, evidentment, de la meteorologia en general. I és per això que, potser per això, des del punt de vista funcional, el Servei Meteorològic va passar a dependre de l'Institut d'Estudis Catalans. En algun paper posava si depenia d'agricultura o així, però finalment va ser l'Institut d'Estudis Catalans. Potser d'una manera formal volia dir que s'apreciava molt la seva part com a centre de recerca. Una dependència, per cert, en certa manera dura, tampoc no vull donar idees, però el director del servei havia de ser revalidat cada any per la secció de ciències de l'Institut. Però al mateix temps, aquesta estructura dèbil i modesta, si volen vostès, tenia ja en aquest moment una xarxa de col·laboradors voluntaris amb diferents nivells de professionalitat, perquè evidentment en aquests col·laboradors hi havia, podríem dir, l'Observatori de l'Ebre, que tenia un grau de professionalitat alt, o altres observatoris, per exemple, dependents de les empreses elèctriques, etc., que tenien una institucionalització, però després la major part eren persones entusiastes que, de tota manera, clar, col·laboraven aquí, però molts d'ells ja tenien una experiència de 30-40 anys de treball meteorològic particular, privat, i sometent-se a les exigències que comporta pertànyer a una xarxa. Com a servei d'estudis i també per coordinar aquesta xarxa, el servei va fer de seguida publicacions, en particular les notes d'estudi, que la primera surt ja el 1921, surten un parell, i n'aparegueren 69 fins a l'any 38, són publicacions molt sintètiques, molt amb orientació pràctica, pensades tant per satisfer interessos científics com per difondre els coneixements meteorològics entre els membres de la xarxa. Aquí he posat una imatge d'una reimpressió de les dues primeres memòries que es va fer durant la Guerra Civil. Una de les línies Clar, el servei anava agrupant línies de recerca, una d'elles en la que Rafael Pachot hi va tenir una participació directa, no solament perquè la va finançar, sinó també perquè va ajudar a configurar-la, perquè fa pocs dies hi va haver un homenatge a Pachot on va quedar clar que no era només un senyor ric, que ho era, sinó era una persona amb criteri i amb criteri científic. Vull dir que no s'implicava a finançar coses sense saber de què anaven. I en el cas dels núvols està clar que ell sap de l'interès de l'estudi de la morfologia dels núvols, etc., la seva dinàmica en el moment, a la meteorologia del seu temps, i és per això que en Fontserè van configurant una secció d'estudi de núvols dins del servei meteorològic. I això, evidentment, tenia un abast internacional. Als anys 30, l'Atles Internacional de Núvols el va patrocinar Rafael Pachot, però per preparar aquest atles, l'any 29, es va reunir a Barcelona la Comissió Internacional d'Estudi dels Núvols. Aquesta és una fotografia a les escales de l'Observatori Fabra. Fontserè tenia molt clar que aquesta part de recerca i li va tocar fer el discurs inaugural de curs de la Universitat de Barcelona l'any 29 i dedica en aquest
era un any una mica complicat, però era el final de la dictadura, però encara hi havia dictadura, ell planteja que s'ha de crear un centre de recerca de geofísica dins de la universitat en el que ofereix l'experiència del servei per integrar-lo en aquest centre de recerca. I, de fet, amb la Universitat Autònoma es crearà una càtedra de geofísica, és una de les primeres d'Espanya, que assumirà Fontserè. He posat la seva fotografia perquè, a més ara m'he donat compte que és oportú perquè el sentirem. Clar, tot això, Fontserè va viure 100 anys i 6 mesos, amb bastanta dinàmica i fins als 100 anys. Després sembla ser que els últims mesos va perdre forces, però tot això que estem parlant, clar, l'any 21 Fontserè tenia 51 anys, que això per principis del segle XX no és menor, no era un jovenet. Bé, ja per concloure, voldria comentar aquestes 4 coses. Primer, que el Servei Meteorològic de Catalunya de l'any 19 o 21 és la culminació d'un procés molt ric i ple de diverses experiències amb participació tant acadèmica com social. La meteorologia es veia com una ciència, com una eina fonamental per la vida moderna, per la vida urbana i també per l'extensió d'una agricultura productiva, etc. Hi havia un grup molt important de persones disposades a donar suport, a implicar-se en el que Fontserè en va dir les ciències d'observació, la meteorologia, però també l'astronomia, o, en certa manera, també la sismologia, l'observació dels efectes d'un terratrèmol, el que sigui. Això és un coixí en el que segurament el servei, sense aquest coixí, hauria tingut moltes més dificultats de desenvolupar-se. I, finalment, evidentment, hi va haver uns dirigents polítics, els de la Mancomunitat en aquesta època de Puig i Cadafalch, que van saber impulsar aquesta transformació donades les circumstàncies en realitat favorables amb què comptaven. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor Roca.